Fomentar la consciència mediambiental és l'objectiu de l'última exposició que obrirà les seues portes en la Marina de València. Asfixia és el nom d'esta mostra que naix per a impactar en l'espectador i denunciar la invasió de plàstic a través d'un projecte multidisciplinari. A través de pintura, a través d'escultura, a través de fotografia, a través de performance, videoprojecció, a partir de tot el conjunt d'artes diferentes que se puedan encontrar. Intentamos enviar un mensaje a la persona que venga a ver la exposición. Yasmina és la jove valenciana que ha impulsat aquesta iniciativa artística al costat del fotògraf berlinès Arsine Shardik, una idea que partia sense molts mitjans econòmics, però que en enquest ordres serà tota una realitat. Entonces es muy bonito trabajar un proyecto con otra persona que se desarrolla, que, te, que se inspira en ti, que tú te inspiras en ella y se crea realmente esa colaboración nueva que, que mezcla dos identidades y que genera para mí lo que es asfixia. ¿no? Pintura, fotografía y esculturas son els components principals d'esta exposició que comptarà amb més d'una performance. Tota una sèrie d'estils artístics creats amb un element comú. El plástico. El movimiento asfixia de intentar generar esa conciencia, lo bonito es que ya ha pasado durante todo el proceso de, la, de lo que es la creación de esta exposición, ¿no? O sea, de pe pequeñas ayudas de oye, que mi amiga me ha guardado tapones. Y al final, por ejemplo, hemos podido guardar. Eh, o salvar, digamos, de una manera, pues como casi 2.500 tapones. Que. oye. no son millones, pero son algo que ya no van a la basura y que no van a otros sitios, ¿no? Y esos tapones están utilizados para crear piezas. Asfixia obrirà les seues portes en la base de la Marina de Valencia este dicho 7 de novembre. Durant quatre dies, els amants de l'art podran descobrir cadascuna d'aquestes obres que cercaran recórrer el món.